La Biblioteca Marian Colomer celebrava ahir la festa de clausura del concurs dels superlectors, una iniciativa que enguany arribava a la seva 14a edició. Aquest concurs s'organitza amb la finalitat de promoure la lectura entre els infants perquè la vegin com una activitat divertida a la qual dedicar part del seu temps d'oci. Tots els petits participants van recollir el seu diploma i el birret que els acreditava com a superlectors. Va ser un acte multitudinari que no es van voler perdre ni els nens ni les seves famílies. Una setantena d'infants han participat enguany al concurs dels superlectors, una xifra similar a la d'anys anteriors. El que ja no és tan semblant és el nombre de llibres que han passat per les mans d'aquests nens i nenes en 2 mesos, 1.605, gairebé 200 més que en l'edició anterior. Això significa que molts d'ells han dedicat bona part del seu temps de lleure a la lectura, un dels objectius de la Biblioteca Marian Colomer, organitzadora de l'activitat. Pensem que si fomentem la lectura en els petits, doncs això vol dir que en un futur tindrem adults més lectors, no? I fugir d'aquestes horribles xifres que donen les estadístiques de que els joves no llegeixen. O sigui que la veritat és que ens omple de satisfacció veure que aquesta xifra de llibres és molt gran. Aquesta passió per la lectura tenia ahir la seva recompensa. Tots, des dels infants més petits als més grans, van recollir el diploma i el birret que els acredita com a superlectors i que rebien de mans del tinent d'alcalde de Benestar i Serveis a la Persona, Víctor Carnero. Carnero va felicitar els nois per mantenir aquesta afició a la biblioteca, per consolidar la iniciativa i també als pares i mares que fomenten la lectura entre els seus fills. Felicitar als pares i mares, també als professors, perquè continuen animant els nens i inicien una nova edició, la propera ja a la 15a. Moltes felicitats als premiats, però també a la resta de nens i nenes. I entre tots els superlectors, aquests 4 infants van ser els guanyadors de les seves respectives categories. Tots tenen clar que els llibres són una bona opció per passar una bona estona. De tot. De por, d'aventures, de la penya als tigres, d'aventures de dracs. M'agradava llegir perquè és com si viatjassis però sense gastar ningún cèntim. Le encanta leer y yo que sé, a lo mejor veníamos cada semana y cogíamos 4 o 5 y había incluso veces que veníamos 2 veces a la semana. La festa dels superlectors es va tancar amb un espectacle d'animació a càrrec del Cargol Barbut que va fer participar a grans i petits en un conte que va divertir a tots els assistents.